La tradicional guixa d'Isona s'ha traslladat enguany al pavelló municipal pel temps. Això, però, no treu que s'hagin preparat 23 calders per servir unes 500 racions de guixa. Aquest àpat té més de 120 anys de tradició, cosa que ha fet que aquest any, per primer cop, hagin pogut entrar a formar part de la Federació d'Escudelles i Ranxos Històrics de Catalunya. La guixa, la festa de la guixa, la paga la gent del poble i la gent que ens visita amb les seves aportacions. També és una condició indispensable per formar part de la Federació d'Escudelles i Ranxos Històriques de Catalunya, que no es cobri i que es faci amb aportació popular. I bé, com a novetat d'aquest any és això, que ens han inclòs a la federació oficialment. Som de les 14 colles de Catalunya que tenim acreditats més de 100 anys, juntament, doncs, en el cas del Pallars, amb Rialp i Talarn, i també doncs, estem molt contents que se'n reconegui i que puguem anar tots a la una per promocionar doncs, aquestes sopes històriques que tenim arreu del país. S'ha hagut de celebrar la guixa o el ranxo o la sopa durant més de 100 anys ininterrompudament, i no n'hi ha prou doncs, amb testimonis orals, sinó que s'havia d'acreditar amb una documentació. Nosaltres hem trobat una publicació de La Vanguardia de fa 124 anys que parlava de que la guixa era tradicional i molt antiga. Per tant, sabem que ve de molt més enllà, però acreditat en paper tenim 124 anys. Un plat tradicional que compta amb ingredients i elaboració que el fan únic. La guixa porta patata, ceba, pastanaga, porta fideus, porta arròs i un sofregit de ceba amb llarg. Això són els ingredients el més típic de la guixa. A més, botifarra blanca i botifarra negra. Això són els ingredients únics que porta i fideus, perdó. També falten els fideus, que molta gent creu que és una escudella, però no és una escudella. La veritat és que és la guixa, perquè es diu guixa justament perquè la guixa, abans es feien amb guixes, aquesta edició. És que és una llegum. De llegums porta cigrons i mongetes, a més. Vull dir que aquests són els ingredients complets que porta la guixa d'Isona. Però i el nom? D'on ve la guixa? Doncs en l'època feudal els senyors oferien als seus súbdits un dinar popular on el principal ingredient era la guixa, una mena de llegum que avui dia ja no forma part dels ingredients de l'actual, però que ha servit per mantenir el nom del plat durant tot aquest temps.